UPC és el proveïdor tecnològic per excel·lència de talent dintre de la nostra companyia. La nostra relació va més enllà que una relació pura de proveïdor-client i és més una relació de soci tecnològic. Entre Agbar i l'UPC hem desenvolupat i desenvolupem contínuament moltes activitats de caire formatiu i de desenvolupament dels nostres professionals. El nostre màster en gestió de l'aigua, o màster en water management, que li diem, perquè és un màster de caire internacional, és un màster creat per formar i desenvolupar els nostres futurs directius. És un màster que té a veure més que en formació amb el desenvolupament continuat dels nostres professionals. S'engloba dintre dels plans de carrera que fem de les persones que volem desenvolupar dintre de la nostra companyia. Imaginem-se que és una espècie d'MBA especialitzat en el nostre sector. I per tant, des d'aquest punt de vista, és una oportunitat que tenim per agrupar professionals que tenim treballant en tot el món, és una companyia multinacional, els podem agrupar i començar-los a donar una visió global del que és Agbar, del que és el negoci de l'aigua i el medi ambient, i començar-los a preparar ja un pla de carrera molt més individualitzat, molt més precís, on els comencem ja a tutoritzar amb un clar objectiu que esdevinguin managers i directors.